L'espectacular desplegament que produeix la xarxa de comunicació local TAC12 i l'Ajuntament de Tarragona per oferir la 28a edició del concurs de castells comença aquest diumenge amb la retransmissió del sorteig d'ordre d'actuació i col·locació a plaça de les 42 colles participants. És per això que des d'aquesta casa la xarxa es prepara un desplegament tècnic sense precedents per poder mostrar amb un disseny modernitzat la manera com quedaran distribuïdes les colles tant a la plaça del castell de Torredembarra com a la tan recorrent a plaça i quin serà l'ordre d'actuació. Un espectacle televisiu que es trasllada enguany de l'antiga audiència al Teatre de Tarragona per a combinar el sorteig pròpiament dit amb una producció teatral que doni més força a la idea del concurs d'enguany, el retrobament de les colles i especialment de la canalla d'aquestes. Anem una mica més enllà del que és simplement el sorteig, és a dir, l'extracció de boles i la visualització d'aquestes posicions a una pantalla, amb un disseny nou on veurem com es va configurant la plaça, l'ordre d'actuació i les posicions de cadascuna de les colles, i per altra banda hi haurà una part teatral que d'alguna manera és l'apel·lació als somnis, una part teatral dedicada sobretot a la canalla, que d'alguna manera representa aquest somni col·lectiu que tot el món casteller té de 4 anys després retrobar el concurs de castell. Un sorteig que començarà a 8:15 del vespre, comandat per Carles Cortés i Aina Mallol, en directe a TAC12.